Jo diria que vaig entrar al PEN... Potser el Carles Torner després t'ho corregeix, perquè diria que vam entrar junts. Ell coneixia el Sarsanedes, jo coneixia amb l'Oriol Izquierdo i havíem fet una cosa amb el Xavier Brudasala, que també estava a la Junta. Per tant, jo crec que havia Brudasala, havia Sarsanedes, alguns sèniors que ens n'havien parlat, i a mi em sonava el que era el PEN. Per mi el que volia dir era una associació internacional, i això a mi m'interessava. Això devia ser finals dels 80, principis dels 90, suposo. Jo m'havia fet, feia relativament poc, soci de l'Associació d'Escriptors en llengua catalana, perquè volia ser escriptor, havia publicat un parell de llibres i em semblava que és el que tocava. I en aquell moment la percepció era com que hi havia com dues associacions d'escriptors, que una era l'Associació d'Escriptors i l'altra era el PEN, i no sé, el tam-tam no estava escrit enlloc, ni hi havia cap d'allò, però el tam-tam era que, diguem, una era més progressista que l'altra. I a mi, com que aquestes coses sempre m'han fet una mica d'angúnia, jo trobava que estava bé ser a les dues. I en qualsevol cas, la gent que jo coneixia eren al PEN. Llavors, un cop hi vaig entrar, llavors sí que vaig començar a mirar una mica on eres. I vaig anar, diguem, donant més valor a aquest element d'Associació Internacional d'Escriptors, que m'estava molt bé que hi hagués una associació catalana i fantàstic, però em semblava que l'element de fer l'esforç de parlar amb col·legues d'altres països i la llarguíssima tradició de l'associació eren com una cosa positiva. Clar, a veure, la cultura catalana és una cultura, la cultura literària catalana és una cultura on la joventut ha estat, jo diria que gairebé sempre un valor, precisament per la pròpia precarietat de tot plegat, diguem-ne. Els júniors són valorats en moltes coses. Aleshores, jo crec que nosaltres devíem tenir penjada l'etiqueta de dir això, gent jove que escriu. Amb el Carles Torner, tots dos van publicar relativament jove, ell va guanyar el Carles Riba, jo el vaig guanyar al cap d'un temps, i diguem que hi havia com una atenció cap a la gent jove que escrivia, com ara. Llavors ens van proposar d'entrar a la Junta i vam entrar-hi ell i jo, diria que el 91 o 92, 90, 91, 92. Llavors vaig estar uns anys a la Junta llavors i vaig fer alguna sortida d'aquestes internacional, llavors per primera vegada. Llavors recordo una anada a Blet i recordo sobretot una anada en una trobada que per mi va ser realment bastant trasbalsadora a Palestina, bé, a Israel, però era amb el PEN palestí, amb l'Isidor Cònsul. Va ser la primera vegada que vaig anar a Jerusalem. I recordo la dinàmica... Clar, llavors era tot bastant diferent d'ara. La dinàmica principal de la Junta del PEN, nosaltres formàvem part de la Junta, era dinar els dimarts aquí a l'Ateneu. Doncs clar, era un dinar amb els Sarsanedes, amb l'Isidor Cònsul... Llavors, bueno, va anar passant diverses persones per aquella Junta, el Xavier Renau, l'Isidre Grau, i, per exemple, allà és on jo vaig conèixer la Maria Mercè Marçal, que només per això clar, té un valor incalculable. Bueno, i gent diversa, perquè a la Junta hi havia bastant relleu, recordo la Vinya Penyella, recordo el Xavier Brudasala un temps, després el Sam Abrams. Llavors jo vaig estar un temps a la Junta. Diria que són dues juntes, per tant devia ser com 5 o 6 anys. Després ho vaig deixar i després vaig tornar-hi a entrar cap al 98 o així, com a membre ordinari, diguem, a la Junta, i ho vaig acabar deixant o plegant perquè el 2004 em van nomenar director de la Institució de les Lletres Catalanes i aleshores era obvi que una de les meves feines era, diguem, representar o negociar i tenir relacions amb les entitats d'escriptors, doncs no ho podia fer com a membre del PEN. No del PEN, que no vaig deixar de ser del PEN, sinó de la Junta. Llavors vaig ser director una temporada, me'n vaig anar fora, he anat entrant i sortint del país i de la feina, de la universitat, i ara fa 4 anys, quan plegava la presidenta, la Carme Arenas, em va proposar d'entrar a la Junta i de ser vicepresident amb l'Àngels Gregori com a presidenta, i ho vaig acceptar. I per tant, des del juny del 18 fins al juny d'aquest any he estat vicepresident.
amb el pen el que em passa, deu ser una mica peculiar, suposo, és que se m'ajunta l'interès, diguem, personal o particular com a escriptor català, i després una altra cosa, que és més individual, o no sé com dir-ne, que és que jo m'he dedicat a estudiar, soc professor d'universitat, m'he dedicat a estudiar literatura catalana contemporània, i dins de la literatura catalana contemporània cada vegada més qüestions que tenen a veure amb sociologia de la cultura o història cultural. I una de les coses que he fet, que ve d'una pregunta antiga o d'una percepció antiga, és intentar, per dir-ho d'alguna manera, convertir el pen català en objecte d'anàlisi, en objecte d'anàlisi acadèmica, diguem-ne, no? Ostres, perquè jo penso que hi ha una mirada tradicional sobre la literatura molt ben establerta i que més té tot el sentit del món, que és la literatura són els escriptors i els llibres, però uns quants més i jo pensem, bàsicament gent que són estudiosos de la cultura o experts en cultura, no tant en història de la literatura, que diuen que la literatura són els textos i els escriptors, però tant com això, o al costat d'això, els editors, els crítics, els professors d'universitat i les organitzacions. I coses que passen al voltant de la literatura. En el cas del català tenim un exemple extraordinari, que és Sant Jordi. Jo crec que no es pot explicar la literatura catalana o que s'explica una literatura catalana curta si no parlem de Sant Jordi, i Sant Jordi no és un escriptor, no és un llibre, no és un editor, no és un premi, no és res, és, en aquest cas, gairebé ni una organització, no? És una cosa que passa. Llavors, dins del subratllar o de reivindicar la importància, igual que des dels anys 80 hi ha tota la gent que reivindica la importància de la traducció i que no podem entendre una literatura sense tots els llibres que s'han traduït i quan s'han traduït i qui els ha traduït i qui els ha llegit, ni a tots de quina manera s'ha traduït aquella literatura. De la mateixa manera que s'ha reivindicat això, n'hi ha uns quants que diem hauríem d'estudiar les organitzacions. I a mi em sembla que el pen català és un objecte extraordinari d'anàlisi. Per tant, per mi el pen és, diguem-ne, motiu d'orgull pel fet de pertànyer a una associació d'escriptors catalana, motiu d'orgull pel fet de pertànyer a una associació d'escriptors catalana que té 100 anys de trajectòria, cosa que no és gens evident, ni aquí ni a fora, per la qual han passat tota una sèrie de persones, de noms que són per mi, que són referents literaris per mi, i després, a més, un objecte d'anàlisi i d'estudi que quan m'hi he posat m'ha servit per aprendre coses i per intentar aportar-ne d'altres. Jo crec que es pot mirar com des de dos punts de vista. No podem dir que el pen té una història de represes i d'exilis, etc. I també ho podem mirar des de l'altre punt de vista. És a dir, el pen català és un exemple de continuïtat extraordinari. Una de les coses peculiars, si parlem del pen, és la seva continuïtat. Aquí al costat, el pen espanyol ha estat fundat i desfundat o desaparegut 4 o 5 vegades. El pen català li han passat moltes coses, però hi ha una línia de continuïtat, amb pujades i baixades i amb moments d'extrema precarietat, que dura 100 anys, diguem-ne, no? Això a mi em sembla que té a veure amb el fet que no tinguem un estat, tota una sèrie de coses. Però vull dir que hi ha un fil. Una de les característiques és la continuïtat i la longevitat. L'altra de les característiques és que el pen internacional es funda el 1921 i el pen català el 1922. A mi, jo soc curiós, per mi la pregunta sempre era per què? Com és que aquí, perquè moltes d'aquesta gent passaven per aquí, que des de l'Ateneu, un dia, xerrant, prenent cafè, mitja dotzena de xavalets, perquè jo els explico als meus estudiants, els fundadors del pen català tenien l'edat d'alguns dels meus estudiants, 20 i pocs anys, se n'assabenten que a Londres s'ha fundat una associació internacional d'escriptors i diuen farem el centre de Barcelona. Per mi això és fantàstic. Clar, quan et preguntes això, dius anem a buscar els papers, quan vas a buscar els papers, preguntes en el pen, et diuen no tenim papers. Que no tinguin papers o que no tinguem papers o que no hi hagués papers així guardats institucionalment, llavors sí que respon al plantejament de dir han passat tantes coses que és fàcil que no n'hi hagués. Un moment en què sabem segur que es van cremar papers, a gener del 39, es truquen, suposo que devia ser trucant-se per telèfon o no sé com, i diuen demà de matí, a les 6 del matí, al pati del Palau Robert, que ens anem cap a l'exili, qui llavors feia de secretària, probablement Anna Murià, potser algú altre,
va destruir documentació segur perquè sabien el que estava passant a la zona nacional amb la gent quan entraven i com feien les llistes. I, de fet, tenim un d'aquests papers que tu menciones que vam trobar després, va ser una llista dels escriptors dels socis del PEN amb una marca dels socis que se n'anaven i els que s'havien quedat, que va fer el que era llavors el secretari, Armand Obiols, i que la portava amb ell. Vull dir, o van cremar o ho van destruir. Això va passar en aquell moment, però després, amb el retorn del PEN a Barcelona o a Catalunya als anys 70, als anys 60, 70, en diversos moments és fàcil que la gent tingués por. Hi ha el mite, clar, llavors ja hi ha les històries. Hi ha la història que hem sentit alguns, que el Palau i Fabra, quan era secretari, dormia a casa seva amb els papers a dintre d'una maleta sota el llit perquè tenien la por de que un dia hi hagués un registre, un dia els detinguessin, un dia passés. Per tant, jo crec que és una associació, com tantes altres, que per protecció no va guardar papers. Llavors, no havent-ne guardat, i a la vegada pensant, ostres, on pot haver-hi papers, el que tenim són els testimonis escrits de gent que ha fet biografia o que ha deixat cròniques escrites de memòria de la seva pertinença al PEN. I aleshores a mi se'm va acudir dir, bueno, no tenim els papers de l'associació, però sí que si l'any 22 es van donar d'alta, devien escriure el PEN internacional que estava a Londres. I llavors jo el que vaig fer va ser escriure el PEN internacional i dir, mira, voldria saber més coses sobre la història del PEN català i voldria saber si teniu algun paper. I llavors ells em van dir, ens sembla que sí que hi ha alguna cosa, però nosaltres tampoc tenim els nostres arxius. En aquest cas no és que els haguessin destruït, sinó que en un moment, un dels diversos moments de ruïna econòmica del PEN internacional, el PEN es va vendre, tot l'arxiu del PEN internacional, en el representant d'un milionari texà que es dedicava al petroli, que es passejava per Europa com el ciutadà Kane, diguem-ne, exactament igual que la pel·lícula Ciutadà Kane, però en comptes de comprar obres d'art, comprant arxius, per fundar un enorme centre d'humanitats que hi ha a la Universitat de Texas, que és el Harry Ransom Center, a Austin, que és el Harry Ransom Center. Llavors, el Harry Ransom Center, que té unes col·leccions impressionants de fotografia, que té tot l'arxiu del García Márquez, que té bona part de la documentació de l'assassinat de Kennedy, que van comprant col·leccions així a l'engròs, tenen tot l'arxiu del PEN internacional. I jo el que vaig fer va ser agafar un avió, anar-me a Austin, instal·lant-me allà, passar-me uns quants dies i trobar la carpeta on hi havia la correspondència conservada del PEN català, que ens va servir per fer, com si diguéssim, la meitat de la documentació, les cartes que des d'aquí s'havien enviat al PEN internacional i que el PEN internacional havia conservat. I amb això hem reconstruït diversos episodis que nosaltres coneixíem però dels quals no teníem documentació. L'anada en el primer congrés internacional hi va haver dos representants catalans, Millà Raurell, que era el secretari, i Pompeu Fabra, que era el president, i tenim la fotografia, hi ha una fotografia on també tenim la sort que quan vam fer la fotografia doncs estaven a la primera taula i d'allò, però llavors vam trobar coses d'aquestes curioses, un full amb el disseny de les taules on es veu que són coses que a més són molt boniques, no només per nosaltres, sinó per entendre com funcionava el món, com funciona el món dels anys 20-30, que són uns anys fascinants des del punt de vista de la cultura i de la política i de la simbiosi entre cultura i política a Catalunya, però a la resta del món, com a mínim a Occident. Llavors tens les taules, tens la taula de presidència i llavors tens una taula que diu Estats Units, una taula que diu Txèquia, una taula que diu França, una taula que diu Bèlgica, una taula que diu Madrid i a l'altra punta una taula que diu Barcelona. Doncs, en aquest totum revolutum, on Estats Units, Bèlgica i Barcelona estan al mateix d'allò, és on hi havia aquests nostres amics. I aquí és on vam trobar també la llista. Són d'aquestes coses que quan les... A veure, jo me'n recordo del moment en què les vaig trobar, en què era Austin allà amb aquell... donen uns fulls grocs i un llapis perquè no pots entrar en res més i vas allà apuntant coses i tal. I al moment en què vaig treure aquest paper sense data i sense signatura, però en què hi ha tota una llista de noms, però que mires els noms i dius, home, són els socis del PEN, i llavors vas veient unes creuetes i per deducció, pel que tu saps, veus que els que no tenen creuetes són JB Foix, són els que s'han quedat aquí, i en canvi els que tenen creuetes són els que han marxat. Són aquests moments en què d'una banda tens la sensació que tens la història a les mans i de l'altra, no sé fins a quin punt es pot dir, però aquest com
orgull íntim de dir, bueno, d'alguna manera jo pertanyo, modestíssimament, molt després, sóc en el fil que surt dels molts fils que són aquesta gent. Això és de gener-febrer del 39, la tardor del 38, Riba està a Cambridge parlant sobre la República, la primavera del 38, Trabal i Rodoreda estan a Praga parlant amb el Congrés Internacional demanant paper per produir la revista de Catalunya, vull dir que dius, mare de Déu. I aquesta és l'època, i aquest aspecte internacional que per molts és com ho podem fer perquè el català sigui conegut, no? Però hi ha l'altra cara d'això, que és de quina manera el món ens pot ajudar a nosaltres i immediatament després, a mi em sembla que hi ha com una qüestió com de responsabilitat. Nosaltres vam ser ajudats al 38-39, de quina manera podem ajudar també nosaltres en els altres. També, per exemple, temps després, jo hi vaig tornar en un altre moment, aprofitant una anada en un congrés de l'ANACS, perquè ens constava que el mateix que ens passava a nosaltres li passava al PEN de Xile. El PEN de Xile no tenien arxius, no tenen documentació, i a través del Carles Torner havien demanat el què. Llavors jo, que hi tornava a anar, vaig mirar, i aquí la sorpresa, el regal, va ser que buscant la documentació del PEN de Xile, hi vam trobar la carpeta, més petita però amb la documentació, en la documentació del PEN de Xile, bona part de les cartes que hi havia estaven signades per un senyor que es deia Francesc Trabal. Perquè Trabal, amb tota la peripècia de l'exili, acaba arribant a Xile i quan arriba a Xile es presenta, que també devia ser divertit, es presenta a la seu del PEN de Xile i diu: hola, em dic Francesc Trabal, vinc de Catalunya, era soci del PEN i em vull fer soci del PEN de Xile, diguem-ne. I ell ha conegut a Herman Oul, que era el secretari internacional, per tant a ells els devia anar molt bé per fer com d'enllaç amb el PEN internacional. Per tant, els papers del PEN de Xile ara també els tenen còpia al PEN de Xile amb la presència per allà al mig del nostre consoci Francesc Trabal. Quan jo vaig entrar en el PEN, que ja fa uns quants anys, la sensació, per mi una mica incòmoda, és que la gent deia la gent es fa del PEN perquè els portin a passejar, diguem-ne, no? No ho sé, en el meu cas, com a mínim, i a mi em sembla que és en el cas de molts socis del PEN, tan important com això i més important cada vegada ha estat com som capaços de fer que el món viatgi cap aquí, diguem-ne, no? Vull dir que a mi em sembla que aquest és una mica el deure que tenim. Vull dir, ostres, durant molt de temps a nosaltres ens ha preocupat, ostres, és que hem de fer la nostra aportació al món com a catalans i com a literatura catalana, llengua catalana, fantàstic, sí, però a mi em sembla que l'única manera que això sigui èticament sostenible o que tingui sentit reivindicar això és que hi hagi un interès equivalent per les coses que passen en el món. I les coses que passen en el món que tenen a veure amb llengua, amb literatura i amb llibertat d'expressió moltes vegades són delicades. I a mi em sembla que aquesta hauria de ser una mica la vocació. I aquesta és la raó de ser del PEN. Per això té sentit que hi hagi l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana o el sindicat o el que tu vulguis, i això no té res a veure amb que existeixi igualment el PEN, perquè en aquest sentit el PEN hauria de ser, jo crec que és com funciona, hauria de ser una mica l'espai per on entra i surt aquesta preocupació per la llengua literària en clau de trànsit i d'intercanvi. I això, no sé si som prou capaços de transmetre-ho o d'explicar-ho, però això va en el paquet que és una associació internacional. O sigui, ets del PEN català, però ets del PEN internacional. A la vegada, ningú no t'ho pregunta, però és així, diguem-ne. De fet, quan ens vam fer dels socis llavors, això als 80 o al principi dels 90, jo el dec tenir per casa, et donaven un carnet, no sé si tu el tens, un carnet de cartró, que era un carnet imprès a Londres, que era el carnet del PEN internacional. I en el carnet del PEN internacional deia ets membre del PEN internacional i del PEN català, i allò signat pel president de llavors, que era en Sarsanedas. Home, jo quan vaig veure allò vaig dir, uau, o sigui, a veure, no l'ensenyaré a cap control de fronteres, però com tantes coses que som i que no tenen reconeixement oficial, però que són les que compten de veritat per a nosaltres.